Qui ha dit que enguany no hi haurà Viard? A partir d'avui podeu gaudir d'una nova edició d'aquest Viard. A través del Facebook, l'Instagram i del web de l'Ajuntament, el Viard tornarà a ser una data marcada al calendari dels actes culturals del nostre municipi. Tastos, actuacions, art i degustacions dels restaurants i molt més. I com no volíem que us quedéssiu sense Viard, aquest any us hem preparat tota una agenda plena de diferents activitats. Les activitats que ja acostumem a fer dins del Viard. Tindrem alguna actuació, tindrem algun tast de vins, tindrem els nostres restauradors oferint-nos alguns plats, tindrem a les nostres entitats oferint-nos coses, tindrem un munt de coses programades dins l'agenda del nostre Viard. Per tant, us convidem a que participeu al Viard d'enguany, al Viard del 2020. Salut! Si us agrada el vi i el cava i voleu viure i veure el Viard, seguiu-nos a les xarxes municipals de l'Ajuntament. No només tindrem això, tindrem cultura i tindrem Sant Llorenç.